Nosaltres en concret fem unes amb vinagre de cava, oli d'oliva i herbes provençals, que és boníssima, espectacular, la mojo picón amb una salsa picant canària, que queda molt bona, unes amb vinagre de chardonnay, després també n'hi ha les secrets de l'àvia, que és amb all, pebre vermell, un punt de curri, una mica especiada, hi ha molta varietat. I hi ha no només la gordal reina, que és una oliva grossa com una sevillana, sense pinyol, i que ara està molt de moda, doncs, per fer les esfèriques, per omplir de seitó, d'anxova, de pebrot, de tonyina, de salmó, de lo que tu vulguis. Bueno, cada comarca té la seva oliva, però les més conegudes és l'arbequina, que és molt tradicional nostra. De la banda del sur tenim una quantitat increïble, com és la verdial, la manzanilla, la gordal, la ojiblanca, la picual, tenim una varietat increïble. I de la part de Teruel tenim Aragó i Caspe, molt bé. De la part de Madrid, sobretot la Campo Real o Yeye. El que passa és que aquesta jo no la recomano molt, és molt gustosa i és molt de temporada, però està molt tractada, porta sosa i porta coses que jo per la canalla m'estimo més coses més naturals. Està molt bé, és una oliva molt bona, però alineada d'una manera diferent. Perquè tingui aquest color tan potent, alguna cosa s'ha de fer. Aporten, sobretot per la canalla, que és important, i per la gent gran també, no? Però potassi, magnesi, sodi i ferro, molt important. A més, prevé lesions cardiovasculars, tot amb una mesura, evidentment. Nosaltres calculem que dintre de la dieta mediterrània, 7 olives al dia és el màxim que podem prendre, tot amb excés és dolent. Però 7 olives al dia està permès per al grup de nutrició. Ni 8 ni 9, 7. Totes en 6 també, el que parlem potser més aviat de l'oliva natural, com podria ser una sevillana, una arbequina, una caspe, una picual. Aquestes estan molt bé. Les altres estan bé, però van una miqueta més adreçades, no? Perquè porten una mica de vinagre, una mica d'all, una mica de pebre vermell, totes en general, però jo aposto per les naturals, en aquest sentit, per la canalla. Tant és, abans o després. Jo les meves filles, a veure, l'esport el fan a la tarda, llavors durant el dia no en mengen. A la nit, doncs una amanida, quatre olivetes, saps? Quatre olivetes, ja saben perfectament el que hi ha.